Una antiga llegenda diu que les emocions acostumaven a trobar-se en un bosc per jugar. L'odi, l'esperança, l'enveja, l'amor i la por corrien perseguits pel rancor, la bogeria, la traïció, l'alegria i la curiositat. Un dia, jugant a fet i amagar, la bogeria buscava l'amor, que s'havia amagat dins d'un munt de fulles. La traïció va incitar la bogeria a punxar les fulles per descobrir-ho, i així, sense voler-ho, va deixar sec l'amor. La bogeria, plena de remordiment, va decidir guiar-la. Després de caminar junts, l'amor i la bogeria van acabar sent parella, fins que l'amor, cansat de tant deliri i tanta follia, va deixar la bogeria i es va casar amb la raó. L'amor no es va equivocar, perquè guiat per la raó, els perills i la seguretat van desaparèixer. Després d'un temps en què s'avorria molt, l'amor va consultar el seu problema a la seva amiga la fantasia i va prendre la decisió de seguir amb la raó, però tornant a voltes amb la seva companya, la bogeria, per tornar renovat als braços de la raó.